El vell mariner que vaig conèixer a l'illa del Llanguil es curava les ferides posant els peus dins l'aigua. El mar, jubilós, li pessigollava les cames. El vell mariner fumava i dins el fum s'hi negaven ventures, perills, dones, jocs i caçalles, pops enormes, peixos manta. Un dia el llevaren del treball i la mort, com un cranc de cent cames, se li arrepà el pit. Es va anar consumint dins una camisa blanca a la taverna del port, excitant somnis tendres en rom i quesalla.